Novetats en el cas de la Pallissa de Malgrat de Mar, en què s'han vist implicats fins a 11 joves de Granollers. Vuit d'ells havien quedat imputats, però ara set han quedat en llibertat amb càrrecs i només un ha ingressat a la presó sense fiança. La decisió s'ha pres després que alguns testimonis hagin assenyalat a un sol dels detinguts com a responsable de les puntades de peu al cap que s'havien propinat a la víctima mentre era inconscient. De fet, el jove de Montcada, Pallissat, segueix en coma profund a l'Hospital de Can Ruti de Badalona. Després de les declaracions dels implicats i dels testimonis, l'origen de la baralla continua sense aclarir-se.